De moment el que queda clar és que no aconsegueix marcar el cadet Beb Laurana, de moment no aconsegueix batre la porteria contrària, però no serà per córners. Arriba el cinquè i ara sí, gol, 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 de Sergio Buenacasa. Ara sí que ha aconseguit el gol de l'empat l'equip laurana. En aquest cinquè llançament de cantonada, la pilota que li arriba a la posició del davanter centre aragonès, que aconsegueix marcar enviant la pilota molt ben ajustada cap al pal llarg, cap al pal esquerre de la porteria, defensada per Armand, i establint el gol de la igualada. Marca Sergio Buenacasa, aquí el tenen. El desè gol de la temporada per Sergio Buenacasa. Doncs el que deia Mel, la reacció que ha estat molt ràpida en quant a joc i també en quant al marcador. Bona rematada de Sergio Buenacasa.